Sub-18 femení, potser fins ara doncs amb menys participació, però veureu que hi ha bastanta qualitat en aquesta categoria. Internacional, amb una prova molt més curta, 800 metres, la Marta Mitjans, que va anar al campionat d'Europa l'any passat. Va ser bons canvis encara a la cursa sub-18 femenina. Acabarem un grup supernombrós, amb pràcticament la immensa majoria de les participants en aquest grup. Suposem que ara a l'inici de les pujades, de les voltes llargues. Marta Gutiérrez, Gavà Onzemú, Jaina Padró, sisplau, acosteu-vos a la zona de podi per a... Les primeres classificades, ara sí, de la cursa sub-18, la Margua, la Mar. La Margua Alculla de la Dara Lleida. S'han agrupat l'atleta Mar Espartero del Centre Atlètic Laietània, que és la que ara està intentant... Bueno, no, van les tres en clara també de la Dara Lleida, més atletes del Lleida, que estan tenint una molt bona presència en aquesta cursa. Amb l'Estel Jordan, rapidíssima, setena d'Europa, ni més ni menys, l'atleta d'Arenys de Mar, una de les estrelles de l'atletisme comarcal que tenim a dia d'avui. Jo crec que és bo que toqui, que surti de la seva zona de confort. Ja veiem aquí, patint en aquest cross, una atleta que aconsegueix ella el campionat o no, la Mar Espartero del Centre Atlètic Laietània.
començar l'any passat, per tant tenim aquí la lluita per ser campiones de Catalunya entre l'Emma Tagui i la Marwa Alculla, dues atletes que ja saben el que és la medalla d'or en un campionat de Catalunya de cross i com a convidada de pedra. Alla fine, Emma, fino alla fine! Emma Tagui, primera posició. Mala que renunciava ella, ara potser sí, de forma definitiva, d'un moment que semblava que podia plantar cara a la Marwa Alculla. Veiem aquí la Emma Tagui, campiona de Catalunya, 22 minuts. Emma, no te'n vagis gaire lluny, que la volem felicitar. Marwa Alculla de Lleida, segona classificada, i tercera, l'atleta local del Centre Atlètic Lleidatana, Mar Espartero. Emma, no te'n vagis, Emma. Emma, vine aquí. Agafa aigua, exacte. Respira. Aquí van entrant més classificades. La Carla Ferrara, en quarta posició. La Núria Escudero, cinquena, atleta del Canovelles. Recordem que les tres primeres van directes a Campionat d'Espanya, però que la Federació Catalana, el seu comitè tècnic, pot incloure més atletes en aquesta selecció. Seran d'alguna forma decidides a tenor dels resultats en conjunt de la temporada, però les tres primeres d'aquest campionat sí que tenen accés directe al Campionat d'Espanya de cross. Emma Tagui, aquí la tenim, la campiona de Catalunya sub-16 l'any passat i aquest any campiona de Catalunya sub-18. Fa només 15 dies que es estrenà categoria, el 31 de desembre encara era sub-16 i comencem forts guanyant un campionat de Catalunya. T'ho esperaves? A veure, intentava buscar quedar al podi, però potser primera no, però estic molt contenta. I què tal el cross? S'ha posat difícil o ha sigut més fàcil del que t'esperaves? L'última volta se m'ha fet bastant llarga, però m'ha agradat el cross del recorregut. Molt bé, escolta, els teus objectius aquesta temporada, quins són? Pues, com que no tinc marca 1.600, 800 i això, pues vull fer marca, una bona marca i anar millorant. Molt bé, doncs moltes gràcies, Emma, moltes felicitats i que tots aquests projectes es facin realitat amb aquesta gran qualitat que tens, segur que serà factible. Atleta sub-16 masculí, sisplau, atleta sub-16 masculí que heu obtingut plaça de podi. Pere Mas, Adrià Boiano i Axel Ferranz. Pere Mas, Adrià Boiano i Axel Ferranz, acosteu-vos a la zona de podi, aquí al camió amb la pantalla gegant, que anem a fer lliurament de medalles. Gràcies.
Sisplau, Mercè Rosic i José Ríos i Mercè Rosic, si us podeu acostar al podi per començar la cerimònia de lliurament de medalles de la categoria sub-16 masculí. Gràcies.